Bon dia a tots i benvinguts a l'Auditori Municipal del Corralló, on va tindre lloc el concert Retrobem la nostra música. En primer lloc, saludem el nostre company, alcalde i músic Miguel Chavarria, i a la resta de Corporació Municipal. Anem a tocar Eduardo Cifre, Paso Doble que Pasqual Martínez va dedicar al seu mestre. A continuació, Diego Acevedo, de Ancín Sargó, música d'una sèrie de televisió espanyola dels anys 70. I per últim, Tarde d'Abril, de Amando Blanquer. És una marxa mora que anem a tocar perquè és el desè aniversari de la seva mort. I ara rebrem amb un fort aplaudiment al nostre mestre director, Eduardo Nogueroles Bermúdez.